aquí agafamento, però ho tenia aquí. Tiene que comunicar que están agafant. Ah, ho emissora, molt bé. També comunicat. Cuidado que no s'ha tirat a recibir con los manos. La juventud, ¿vosotros creéis que no nos sabemos espabilar? Yo ni dudo que nos espabilamos. Yo ni dudo. ¿Te has fijado que cada vez que pasan hambre y esas cosas? No. Por lo tanto, no nos espabilamos. No, estáis buenos, Estamos estáis saludables. de buen año. Estamos saludables. Yo también estoy de No, buen ya, año. ya. Es que pasa hambre, Se cuida. No pasa hambre, se cuida. que Jordi también pasa hambre. ¿Vos te traí la caravana o qué? Son los que pasan hambre. El Jordi cuando tiene hambre pues junto a su aluminio y lo rociega. ¿Aluminio? Aluminio, como no forma nada, está ran, se tipa de masagar, no la pancha. Estàs tensant massa, ja. Ahí cerrado. Aquí ho cerrado. Jordi, ¿vinc aquí o què? Què, et trobes bé, tu? ¿Qué pasa? Antibiòtics? Diumenge quan vaig marxar que vol de la fina, antibiòtics a una farmàcia al Coral de la Venia. Passa que l'antibiòtic... No prenc mai. Millor. Això m'ha fet efecte perquè no mai. Però fins dimarts no vaig acabar de treballar. No, és que no és bèstia. Ara s'ho posa sobre la caravana, xifla i veu, hasta li veu... Tal com està, li pots una vela i pots anar a fer suc. Quin vés d'anar amb 4... Abans jo, que tenia 4 pals d'alumini. Que tu també tenies... No, i tu que no tenies ni zero. Suposo que això deu tenir una mida, tu curvas que també. Sí, El cable que té per curvar. Jo també tenia... T'ajudem a posar la dreta o podràs? o puc una talla d'arbres. Però aquesta entera la teniu posada. Lloc. Jo connecto amb aquesta, Ells tenen el tema del Ferran. Jordi, puc Tiene connectar una amb fija, no, aquesta? Esta es la del viaje. Sí, aquesta